en Paula. Paula es... Es la compañía de pis, la que ve de Vigo. Cosa és que... Ai, espera, papa, que aquesta comida jo. Pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. No te flipes, que continúe siguiendo mon pare. Caixa Ontinyent patrocina este informativo. Les platges de la Safor reben 14 banderes blaves. La ocupació continua creixent a la comarca. Un dels grans projectes d'esta legislatura, com és la renaturalització i millora hidràulica del barranc de Beniopa, comptarà amb la participació per a conèixer quines propostes ciutadanes es poden implementar. La delegada de Medi Ambient de Gandia, Alicia Izquierdo, ha donat compte d'esta iniciativa, a la qual insta la Unió Europea a ser un projecte inclòs dins de Next Generation. En definitiva, es tracta no sols d'explicar el projecte en si, sinó de recollir idees que es poden validar o no després de la realització d'una enquesta a la ciutadania. Per la zona d'afecció són els veïns de Beniopa i del districte del Grau els que, previsiblement, més interès puguen mostrar, però en aquesta iniciativa pot participar qualsevol. Anem a tres sessions, dimarts, dimecres i dijous, i anem a començar, en aquest cas, el dimarts, ho farem al Saló d'Actes del Grau, a les 6:30 de la vesprada. Està obert, a la ciutadania, la gent que tinga gust de vindre, que entrada lliure gratuïta, amb ganes d'opinar i participar. Dimecres a les 6:30 a la Casa de la Marquesa, en fem una cita també al centre de la ciutat, perquè no necessàriament és que ser de Beniopa i del Grau per a què t'interessa. I el dijous sí que aniríem a Beniopa, a la quadra de Beniopa, a les 7:30 de la vesprada. Dimarts i dimecres, 6:30, dijous seria a les 7:30. Segons les xifres publicades pel Servef, l'atur registrat al mes d'abril de 2024 a la Safor s'ha situat en 10.205 persones, és a dir, 99 aturats menys que el passat mes de març, amb un descens mensual del 0,96%. Pel que fa a les dades anuals, indiquen que tenim en este mes 1.029 aturats menys que el mateix mes de 2023, el que suposa una disminució de desocupació anual del 9,7%, com ha indicat Raül Rosselló, secretari comarcal del sindicat UGT. El mercat laboral de la Safor registra un bon comportament en el mes d'abril i, de nou, tots els principals indicadors mostren que en la comarca segueix reduint-se l'atur i oferint un entorn de contractació laboral estable i dinàmic. Les activitats amb més contractes en este mes han estat l'hostaleria, que suposa un 23% del total, seguida del comerç al detall, un 18%, i activitats artístiques, recreatives i d'entreteniment, un 11%. Afirma Rosselló que les dades mostren mes rere mes que la reforma està aconseguint reduir l'excessiva temporalitat, per la qual cosa ara és el moment de millorar les condicions en les quals es desenvolupen estos contractes. El litoral de la Safor podrà lluir aquest estiu 14 banderes blaves. La Comunitat Valenciana repeteix com a regió amb més distintius, enguany amb 159, 6 més que l'any passat. Una de les noves platges que han passat a engrossir aquest llistat pertany a la comarca de la Safor. És el cas d'Oliva, que incorpora a la platja de Rabdeix bandera blava, un distintiu que ja onejava a la platja Aigua Morta, Aigua Blanca, Pau Pi i Terranova Burguera. Estic molt content, tenim unes platges, com podem veure així, una aigua transparent, una arena fina i blanca, i això la veritat que és plena d'orgull, perquè estic segur que ens farà portar més turistes. També tinc que agrair les associacions que practiquen el kitesurf, perquè respeten els canals de l'Ajuntament d'Oliva que oferim. Pel que fa a Gandia, un any més, i ja van 38 consecutius, la platja Nord revalida el títol de bandera blava. Un reconeixement que també es veurà a la UIR. El litoral Baller també disposarà enguany de dues banderes blaves, a la platja de Tavernes i la de la Goleta. També mantenen el distintiu les platges de Bellreguard, Daimús, Miramar, Piles i Xeraco.
el cinquè concurs de coques d'oliva bat rècords de participació. Així ho va confirmar Pepe Cotaina, president de l'Associació Gastronòmica i Cultural Amics de la Coca d'Oliva, organitzadors del concurs. Recordem que aquest dissabte tindrà lloc el concurs amateur de coca dolça, obert a tota la ciutadania, i el dilluns serà el concurs professional, en el qual cuiners procedents de tota la península mostraran la seva creativitat. Amb dos concursos, seran en el Centre Polivalent, hi haurà cata de coques i altres productes i seran amb entrada lliure. I m'agradaria que Oliva fos la capital de les coques, la veritat. Va per bon camí. Va per bon camí. I enguany, a vegades que tenim representació d'Andorra, n'hi ha dos participants que m'han quedat molt l'atenció. Uno, que són, bueno, uno que s'ha interessat i un altre que participa, pizzeria. Frutas Amador patrocina els esports. Telesafor donarà en rigorós directe els partits del Prim B i Unis pel Bàsquet Gandia que disputen en esta fase d'ascens a la Lliga Le Plata des d'este dijous dia 9 fins al proper diumenge dia 12. Els tres partits fixes que té de la lligueta d'esta fase d'ascens, és a dir, el del dijous a les 7 i quart de la vesprada front al Jaén Paraíso Interior, també el del divendres front al Mataró Parc Boet i el del dissabte contra el Club Bàsquet Tormes de Salamanca, tots a les 10:15 hores, es viuran en rigorós directe a través de Telesafor amb tot el que ocorrega en el pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia. En el cas de que el primer Unis pel Bàsquet Gandia quedara segon classificat i disputara el partit del diumenge a les 17 hores, este també es viuria en directe a través de les càmeres de Telesafor. Una forma perfecta per a viure la fase d'ascens en directe en el cas de no poder assistir al pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia, al Isma Cantó Fòrum. Esperem, a través de Telesafor, contar l'ascens de l'equip d'Alejandro Mesa i viure com, a partir de la propera temporada, el conjunt gandia disputa la Lliga Le Plata. Frutas Amador patrocina els esports. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.